Eh, M'agradaria eh, anunciar doncs, que, que el 30 de juny no seguiré com a entrenador del Barça. És una decisió que hem estat parlant ara amb el president, amb Rafa Juste, amb Alejandro Echeverría, amb Deco i amb part de l'estaf. Crec que la situació eh, eh, mereix un canvi de rum i com a culer no puc permetre aquesta decisió aquesta situació. Crec que ha arribat al punt de denunciar-ho públicament, així ho tenia decidit ja fa, ja fa uns dies, però crec que és el moment, eh, tal com han anat les circumstàncies, eh, crec que el club necessita un canvi de dinàmica i sobretot com a culer, pensant en el club, en el bé dels, dels jugadors també, pensant en ells, crec que també s'alliberaran, estaran més tranquils, crec que juguem amb massa amb massa atenció eh, pel bé de, de la junta directiva, del club, com a culer, pensant com a, com a home de club, crec que el millor és eh, marxar el 30 de juny. Dit això, doncs donaré tot eh, de mi aquests quatre mesos que que queden. Crec que encara podem fer una molt bona temporada, tot i la situació de l'equip i, i del club, i crec que tot això ajudarà que la dinàmica canviï. Per tant, eh... bé, és aquest el missatge que, que m'agradaria donar i sobretot doncs, eh, amb la tranquil·litat de, de prendre aquesta decisió. Crec que és una, una situació de, de tenir sentit comú, de pensar en el club abans que, que en mi i per això doncs, he decidit que el 30 de juny no seguirem com a, o no seguiré com a entrenador del Barça. Crec que això destensa, penso que destensa la situació general eh, em sento el màxim responsable. Eh, crec que les coses fins, fins a dia d'avui han funcionat molt bé. Crec que és hora de valorar el treball. S'ha fet un treball molt bo, eh, però crec que, sincerament, crec que el projecte nostre, a mi com a entrenador, ha de ser fins al 30 de juny. Eh, crec que això alliberarà els jugadors, destensionarà una mica també la situació general del club. Eh, he pensat en el, en el club em sento bé, em sento bé, però ja fa dies que la tinc jo. Jo la, la decisió fa dies que la tinc decidida i, i d'alguna manera m'he alliberat. Però el que veig és que no allibero la, els jugadors, no allibero la, la situació de, de la Junta ni a l'afició, per tant, doncs, jo no vull ser... No vull ser una rèmora en absolut pel club. El que vull és sempre ser una solució. El club em tindrà pel que em necessiti i no, no, no vull ser un problema tot el contrari, jo sempre he volgut ser una, una solució pel Barça, no? així ho vaig ser fa dos anys i, i tres mesos, però crec que ara és la solució...